Els nostres campaments havien de ser a Cervi, a 2 terrenys d'acampada, i anàvem a anar als 6 grups de l'esplai amb un total de 100 infants i anàvem a anar del 18 al 25 d'agost. Enguany els nostres campaments havien de ser a Tavascan, del 30 de juny al 13 de juliol, i com cada any anàvem a marxar tot l'esplai menys els més grans que marxen de viatge, i havíem de ser 4 grups d'esplai. L'Olivera Rodona marxàvem a campaments conjunts tot l'esplai del 13 al 26 de juliol al terreny d'acampada Puigmarí a Duesaigües, Tarragona. Doncs malauradament hem sigut un dels esplais que ens hem vist afectats directament, és a dir, que ens hem quedat a 2 mesos d'anar de campament sense terreny d'acampada. I doncs clar, ha sigut una situació bastant angoixant, sobretot de cara a les monitores, ja que hem sigut qui ho hem preparat tot, i ens ha suposat des d'una situació com molt d'incertesa, ja que les famílies ens demanaven informació i no els hi podíem donar aquesta informació perquè nosaltres sabíem on anàvem a anar. I també és com ha sigut més volum de feina afegit, ja que hem vist que tota la programació que teníem, la planificació, sobretot les rutes, ja que al nostre esplai fem molts grups que encadenen la ruta per la zona on és el terreny d'acampada, i doncs hem hagut de canviar tota aquesta ruta i doncs moltes coses hem hagut de tornar-les a fer o canviar-les. La normativa de l'ACA ha suposat una anul·lació del contracte que teníem amb el terreny a Tavascan i, per tant, com molts altres esplais, hem hagut de buscar un terreny alternatiu per aquest estiu. Llavors això ha suposat una sobrecàrrega, per tant haver de tornar a fer la feina que havíem fet el primer trimestre i per tant destinar esforços no a la preparació pedagògica i tot el s'ha de preparar per campaments, sinó a tornar a fer la feina. Bé, degut a la normativa de l'ACA ens trobem que a 2 mesos de marxar no tenim on anar i per tant suposa que just en època d'exàmens i entregues finals les monis haguem de destinar més esforços i energia a buscar una alternativa adient per als nostres campaments. Doncs, com a monitores de l'esplai ens acabes sent una situació molt cansada, no? Ja que constantment ens canvien coses o apareixen noves lleis que ens afecten la nostra tasca educativa i doncs acaba sent situacions d'incertesa, d'angoixa, ja que normalment és haver de fer més feina de la que toca, haver de canviar coses a últim moment i doncs acaba sent molt cansat, i això com a societat ens fa veure que no som una de les prioritats i doncs no s'acaba de valorar la tasca educativa dels esplais, ni dels CAUs, ni d'altres associacions de lleure educatiu. Doncs tota aquesta situació l'hem viscut com uns constants impediments que ens han portat a haver de replantejar la nostra activitat i tot això ho vinculem a un menysteniment de la nostra tasca educativa i a un desinterès per part de les institucions, i tot això ens ha portat que a l'assemblea fem un procés intern de debat per prendre un posicionament polític concret. Tenim molt clar que aquesta mala comunicació i entorpiment constant cap a les nostres activitats és degut al poc interès que tenen les institucions cap al lleure. No som una prioritat per als de dalt i, per tant, no ens tenen en compte, a nosaltres com a entitats, però tampoc als milers d'infants i joves que van a l'esplai i al CAU. Mobilitzacions, nosaltres creiem que també va bé per gent fora de l'entorn del lleure doncs conscienciar i fer veure el que està passant a nivell de Catalunya i amb els terrenys d'acampada i coses que tenen a veure amb nosaltres. Creiem que aquest decret de l'ACA i els seus efectes és el punt d'inflexió per qual nosaltres ens podem començar a organitzar, perquè no és ni la primera ni possiblement serà l'última atac contra el lleure, i a partir d'aquí veiem la potencialitat en unir-nos més enllà de les pròpies federacions i començar a organitzar-nos col·lectivament per defensar el lleure davant dels atacs de les institucions. La idea de la macromobilització és fer-nos notar, que vegin que estem aquí i que som molt importants per al futur de la societat, que no desistirem i que realment creiem en nosaltres. Que va sortir aquesta nova normativa, el que hem hagut de fer és intentar buscar nous terrenys d'acampada i per sort des d'ahir, gràcies a Esplac i Campaments i Més que ens han estat recolzant en tot aquest procés, ja tenim un nou terreny d'acampada i ara el que hem de fer és adaptar les rutes i també tot el tema dels campaments en aquest nou terreny d'acampada.
doncs se'ns va presentar la possibilitat de compartir terreny amb altres espais i caus, però també hem hagut de buscar altres alternatives que no s'adeqüen tant a les nostres necessitats, ja sigui com per pujades de preu dels terrenys o perquè no s'adeqüen tant a les nostres necessitats com a esplai. Més enllà de seguir esperant que se'ns doni una alternativa, la realitat és que cada cop tenim més clar que haurem de marxar de colònies i no de campaments, amb el que això suposa econòmicament per les famílies. Nosaltres creiem que, bàsicament, des de la Generalitat s'hauria de valorar més la nostra tasca educativa i creiem també que a l'hora de prendre aquestes decisions que comporten tanta mobilització i unes afectacions tan grans, doncs que se'ns donés veu i vot per poder donar la nostra opinió i poder ajudar, no?, a l'hora de prendre aquestes decisions. I que sí, s'apliquen noves normatives, que se'ns donin solucions, ja que no haguem de ser nosaltres mateixes qui ens haguem de treure les castanyes del foc i no tants problemes. Solucions i no problemes. Fets com aquests evidencien que l'educació en el lleure no és una prioritat per a les institucions i, per tant, creiem que és important organitzar-nos per donar una resposta efectiva en contra d'aquests atacs. A partir d'aquí, començar per superar la barrera de les divisions entre els propis esplais i també a les federacions per donar una resposta a aquesta problemàtica. El missatge que volem enviar és que no es pensin que desistirem perquè seguim aquí més fortes que mai.